Atenció Quintillà, que roba una pilota interessant, està dins l'àrea, la posa al segon pal i el gol, gol de Javi Casares, marca el Lleida, s'avança el conjunt de Gustavo Siviero, bona lluita de Quintillà, s'emporta una pilota dividida, trepitja àrea, la posa al segon pal amb una centrada raseta, troba Javi Casares que l'envia a la centrada de Pipa i el gol de l'Espanyol empata el conjunt blanc i blau, tot sol dins l'àrea. Aitor fa la centrada, atenció amb aquesta centrada, la que ha salvat Álvaro Campos! Suma punts aquest porter, Campos acaba d'evitar el 2-1 amb una rematada increïble de Bermejo, a la centrada Aitor des de l'esquerra, rematada impecable de Bermejo a l'escaire, s'ha aixecat